Les noves tecnologies han permès la superació de moltes barreres, entre elles les que fixaven molt lluny els polítics dels ciutadans i ciutadanes. Tot i que Lleida és una capital mitjana on les oportunitats de participació i de coneixença de la tasca municipal és molt elevada, no tothom té l'oportunitat directa de conèixer i expressar punts de vista sobre els afers de Lleida a l'alcalde. La web personal del PaerenCap té com a objectiu apropar a les persones individuals, ciutadans, ciutadanes de totes les edats, la meva gestió com a alcalde i escoltar a la vegada els vostres suggeriments i demandes. Internet ens ofereix la possibilitat d'estar més a prop, de compartir inquietuds i de contestar d'una manera ràpida i eficient les vostres preguntes. Vull compartir les vostres inquietuds perquè com a alcalde de la ciutat també són les meves. La ciutat la construïm i millorem dia a dia entre tots, entre la ciutadania i les persones que tenim la responsabilitat de dur a terme les accions que ho fan possible. Per això, la vostra participació és important. Us convido a visitar la web del PaerenCap amb assiduïtat. M'hi trobareu a la vostra disposició.